Ja està en marxa la primera edició dels UAB Games, que tenen lloc en el marc de la celebració dels 50 anys d'aquesta universitat. D'aquesta manera, el SAF s'ha encarregat d'acollir més d'una desena de competicions esportives individuals i en equip, i fins i tot els eSports. Sent així, els participants inscrits han pogut acollir durant la jornada d'avui la samarreta patrocinada i immediatament han pogut prendre part de l'esport escollit. A més, també ha organitzat diverses activitats no competitives. El dia ha començat pel ritme frenètic de la sessió de cycling que ha omplert la sala vessar i ha posat a prova les cames d'aquells que s'han atrevit a seguir les passes dels monitors. Paral·lelament s'ha disputat la primera ronda del torneig de futbol 7 en què han passat amb èxit el CSI Team, el Drink Team, l'EIT, l'Esfínter de Milano, los Siete Maestros, los Amigos de Pau, el Cross Training Team, l'Artilleria Balompié i l'Olympus Futbol Club. Aquests equips no tornaran a trepitjar la gespa als tres camps fins al dia 15 de novembre, moment en què es disputarà la segona ronda. No només això, sinó que també han tingut lloc les primeres fases classificatòries de tennis, on Adrià Carretero, Antonella Nicol, Enric Bertran, Jordi Segura, Xavi Cabrerizo, Jorge Amos Hortu, Pau Pérez, Enric Azaura s'han exhibit per arribar a quarts de final. De manera més calmada però no menys divertida s'han portat a terme també la sessió de risoteràpia amb dinàmiques grupals i de contacte per treure el millor humor de tots els participants. Però tornant als esports de raqueta, el torneig de pàdel ha arribat als seus octaus de final amb les següents parelles. A por el crédito, Arria i Sergio, Busco a Jack, Janderson, D007, Dijals, Mussols, Giri Pascu, Lluís i Sergi, Noobs, Padel Nuestro, Rupas, Sònia i Lorena, Joven Padel Ones i Clash All Stars. Finalment, la competició de vòlei a pista coberta ha deixat com a candidats al triomf a Pelo, HK Profes, Los Pussies, Cross Training Team, Coca Juniors i els Tramposones. Amb tot plegat, demà resultaran aquestes competicions i se'n començaran de noves.